Pau a tots vosaltres, germans. Sigueu benvinguts. I lloat sigui el Senyor. Fructuós, els nostres germans preveres no poden ser avui aquí entre nosaltres. No cal que continuïs. Sé prou bé perquè els nostres germans preveres no són aquí entre nosaltres. Però ara és moment de glorificar Déu i això és el més important. La pau del Crist sigui sempre amb tots vosaltres. I amb el teu esperit. Ens hem aplegat aquí per a celebrar l'Eucaristia i donar gràcies al Pare pel seu amor infinit vers nosaltres, el seu poble. Disposem-nos, doncs, a sentir la paraula de Déu amb atenció i humilitat. La lectura és del llibre de Daniel. Beneiu el Senyor, Ananies, Azaries i Misael. Canteu-li lloances per sempre. Ell ens ha alliberat del reialme tenebrós. Ens ha salvat de les urpes de la mort. Ens ha arrencat de la flama ardent. Ens ha tret d'enmig del foc. Enaltiu el Senyor, que n'és de bo, perdura eternament el seu amor. La lectura és dels Fets dels Apòstols. Per què s'apaloten les nacions i els pobles es conjuren en va? Els reis de la terra s'uneixen. S'alien tots junts els sobirans contra el Senyor i el seu Messies. Realment, en aquesta ciutat es van aliar Herodes i Pons Pilat amb les nacions paganes i amb alguns del poble d'Israel contra el teu sant servent Jesús, el teu Messies. I han complert així tot allò que la teva decisió poderosa havia fixat per endavant. Ara, Senyor, mira com ens amenacen i concedeix als teus servents la valentia d'anunciar la teva paraula. Estén la teva mà perquè hi hagi guaricions, senyals i prodigis gràcies al nom del teu sant servent Jesús. La paraula de Déu que hem sentit avui ens ha parlat de persecucions, del desafiament humà contra la voluntat de Déu. Aquestes lectures recobren per a la nostra comunitat un significat molt especial en aquest diumenge de gener. Les vostres mirades no poden amagar la realitat dolorosa que pesa sobre mi i els meus germans, Auguri i Eulogi, fidels diaques de la nostra església. Tots sabem prou bé que aquesta serà la nostra darrera Eucaristia. Per això n'ha d'amoïnar la nostra ànima, l'ha de reconfortar, li ha de donar un sentit esperançador. Tots nosaltres som persones efímeres, com les coses que ens envolten. Però la nostra ànima, el nostre Déu, són eterns. Aquesta és la revelació a la qual humilment hem de fer honor. Ja fa 4 mesos que va morir el meu amic i bisbe de Cartago, Cebrià. Vaig entendre que la seva actitud era la d'un home de fe, de ferms convenciments. Ell que va recriminar molts bisbes la seva actitud covarda en acceptar dur els ídols per no patir martiri, va saber demostrar que en les seves recriminacions hi havia un fonament veritable, una raó profunda. Per això, en el nostre cas, s'imposa la nostra convicció, la nostra creença, la nostra pròpia victòria sobre la lluita interior. No cerqueu en apartar-la. En aquest cas, no hi ha lloc per la covardia. No hem de mirar amb els ulls del cos,
sinó amb els ulls de l'esperit. Qui perdi la vida per mi la guanyarà al cel, va dir Jesús. I tot just això és el que ens han d'ennoblir. N'hem d'estar orgullosos. Com els 3 hebreus al fort de Babilònia, el nostre foc serà purificador i sobre ell s'alçaran flames de victòria que il·luminaran amb l'exemple el camí de la fe d'aquells que vinguin darrere nostra. Com els apòstols, la nostra comunitat viu en aquest temps moments dolorosos, junt amb la resta de l'Església Universal. Però us dic que acabarà veient la pau dintre seu, perquè contra la voluntat de Déu no hi ha desafiaments humans que prevalguin. Que així sigui. Que el Senyor sigui amb vosaltres, amb un els cors. Donem gràcies al Senyor. Donem gràcies, oh Pare, pel teu estimat servent Jesucrist, a qui vas enviar els darrers temps com a Salvador, Redentor i missatger dels teus disciples. Ell és la teva paraula inseparable. Per ell ho fas tu. Després d'haver rebut l'aliment eucarístic, Eulogi, tu t'encarregaràs de portar la comunió als malalts. Avui no hi ha cap membre de la comunitat malalt a qui hàgim de portar la comunió. Així, disposem-nos a oferir els nostres dons pels germans més necessitats. Aquesta vegada no els podrem distribuir nosaltres. Per això et preguem, Fèlix, que te'n facis càrrec. Serà per a mi un veritable honor, Eulogi. Germans, que aquest el nostre comiat sigui un himne de joia i d'esperança. Sigui un comiat transitori per poder retrobar-nos un dia. I que us beneix Déu Totpoderós, Pare, Fill i Espírit Sant. Amén. Germans, entenem la vostra actitud i el vostre exemple ens reconforta. Les vostres paraules han fet que em desdigui de fer-vos fugir de Tàrraco. Si és aquesta la vostra voluntat, l'acceptarem amb dolor i resignació. Només volem que sapigueu que el nostre esperit, la nostra presència i el nostre ànim estaran amb vosaltres